especialment dedicat a banda de José Antonio, que és la tomba, i a banda té el seu nínxol original, a les víctimes del bombardeig del 25 de maig de 1938 al cementeri d'Alacant, que segons la mateixa documentació franquista arriben a ser 330 víctimes, si no m'equivoque. Estan totes les identificades, enterrades així. El bombardeig ja sabeu que van ser avions de l'aviació de l'exèrcit italià del partit feixista en aquell moment i que van fer diverses volades sobre Alacant, i una d'elles, pues, entre les 11 menys algo, crec aproximadament, i les 11 i 16, pues, van morir totes aquestes persones que estaven senzillament comprant, perquè en aquell moment s'havia anunciat que n'hi havia, la gent estava patint gana en aquell moment, i es va dir que al mercat anava a entrar una gran quantitat de caixes de sardina, i per tant la gent anava a comprar sardina i va trobar-se la mort.